Avui al Petit Celler tastarem el Negre 2007 de Bernat Oller. Us parlarem de la 7ª edició de la Festa del Cava. I a la segona part obrirem un Brut Natura Gran Reserva d'Agustí Torelló. Benvinguts al Petit Celler. Doncs nosaltres que tirem endavant ja veureu com de mica en mica, sense adonar-nos, serem a festa. Som al programa número 34 del Petit Celler. Anem a parlar tot seguit amb la Marta San Vicente d'Oller del Mas, ben a prop de Manresa, ja ho sabeu, tenen les seves instal·lacions a la seva finca. Abans, per això, un petit vídeo introductori. El passat i el present també es reflecteix a les vinyes d'Oller del Mas. Noves vinyes de merlot, cabernet i altres varietats conviuen amb vells ceps de varietats autòctones. Uns ceps que, arrelats a una terra fèrtil i acompanyats per una climatologia única, seran la base d'uns vins d'extraordinària qualitat. La tecnologia, protagonista de la nova planta de vinificació situada a la mateixa finca, és determinant perquè un equip jove de professionals controli amb extrema precisió tot el procés, des del naixement del fruit fins al premsat del primer most. Només així s'obtindrà un vi amb personalitat i llinatge propis. L'autèntic celler del castell ha recuperat el seu esplendor amb aquest projecte. Les voltes de pedra del celler observen amb privilegi la criança noble, serena i plàcida dels autèntics vins de Chateau que hi reposen. Les botes de roure americà i francès són el lloc de repòs perfecte, un cop finalitzat el procés de vinificació, perquè les aromes de fruita, fusta, espècies prenguin vida i matissin les diferents varietats que es cultiven a la finca Oller del Mas. Oller del Mas posa a l'abast dels 5 sentits nous colors, sabors i aromes amb el seu projecte vitivinícola. Us presentem uns vins amb voluntat de ser homenatge i reflex d'allò que projecten els personatges històrics Arnau Oller i Bernat Oller, profunditat i mestratge. Avui al Petit Celler, Oller del Mas. Doncs Oller del Mas ha estat present moltes vegades ja al nostre programa, al Petit Celler. Hem parlat de diferents vins que tenen dins del seu catàleg. És un catàleg, normalment, quan parlem de vins? O els teniu catalogats? Sí, un portfoli, les nostres referències, en el fons, més com els nostres fills, que com a referències amb la feina que ens porten. Vam parlar de la curiosa etiqueta del petit Bernat, que està esgotat, que és un vi que ara en parlarem, i amb la Marta San Vicente, que és l'enòloga, i una mica la responsable de que aquests vins es posin a la venda al mercat en el seu punt àlgid, en el moment en què ella diu ok, aquest vi es pot posar a taula. Volem parlar del Negre del 2007. Abans, per això, sortiu de la barema, no? Esteu ara en un moment en què acaba de la feina grossa, no? Fa just un mes que hem acabat d'entrar tot el raïm, ara ja podem respirar una miqueta tranquils, el temps ja no ens fa patir tant, i estem amb les tasques de celler, que també la gent es pensa que un cop acabada la barema ja estem i ara encara tenim molta feina nosaltres. Ara quina feina hi ha? Clar, ara els vins necessiten anar cap al celler i anar-li donant a cadascú el que necessita. Molt bé, com ha anat? Per això la barema bé? Bé, estem molt satisfets. Aquesta gent que ens està veient, aquest petit Bernat, el blanc i el roset, que estan esgotats, quan tornin a sortir... Sí, tothom té pressa, esperem a finals de gener ja tenir-los al mercat. No falta gaire, no? No, ja estem treballant fort en això, que sabem que la gent els espera amb ganes. I, a més, estem molt contents perquè la qualitat de la barema ha sigut molt bona, ha sigut una anyada de menys rendiment que l'any passat, però amb millor qualitat, més concentració, estem molt satisfets. A més, aquest any hem incorporat novetats al celler, hem treballat amb selecció òptica del raïm. Òptica? Sí, una cosa molt xula de venir a veure, Que han passat els de Google per allà amb el cotxe Google i han fet fotos i... Gairebé, perquè són de ciència-ficció, però aquest any hem pogut seleccionar els grans de raïm en funció de 4 paràmetres, en funció de la mida, de la forma, del color i de la lluentor dels grans de raïm. Això a l'hora de collir-lo? Sí. O de seleccionar-lo després? De seleccionar-lo al celler entre que el collim i l'entrem a la tina. Ostres. Sí, o sigui, garantitzem una qualitat, màxima. Millor que fet a mà és que és immillorable, ja veureu. Molt bé, doncs esperem en candeletes aquests reis que passaran al gener. Estarà tothom al gener demanant, ha arribat ja. Molt bé. Segur que sí. Parlem del 2007, del vi que ara sí que tenim aquí en estoc, diguem, a la botiga, al Petit Celler. És un
vi que està fet amb quin tipus de raïm? Doncs mira, és un cupatge de merlot, que va ser una d'aquestes primeres varietats globals que van arribar al Bages, que la nostra finca es va adaptar a la mar de bé, estem molt satisfets del resultat, i a banda afegim el picapoll negre, que és la varietat autòctona, típica de la nostra zona, pràcticament desapareguda, i que després de molts anys de treball, de recollir sarments en ceps antics escampats per la vinya, hem pogut recuperar i tenir una vinya de picapoll negre, que és un orgull poder treballar amb un raïm de la nostra terra. És curiós i fa respecte al fet d'estar parlant amb una enòloga, perquè anem a tastar-lo, i és una mica com si allò és la paraula que va a missa, no? No, home, no, home, no. La paraula que va a missa és la del consumidor, que compra l'ampolla, l'obre a casa per disfrutar, esperem que en un moment especial, que li agradi o que no li agradi, aquesta és la paraula més important. La resta és per acompanyar, però el més important és que el client disfruti i s'ho passi bé amb el nostre vi. Doncs nosaltres anem a disfrutar una mica aquí, a més us ho passarem així per la càmera. Sí, quina llàstima, oi? Que això no pot arribar a casa. L'única solució és que vinguin a buscar-lo, no? Parla'ns una miqueta de les seves peculiaritats, del seu color, el seu olor... Doncs mira, aquesta anyada en concret, la 2007, ve d'un any bastant fresc, amb una pluja que la veritat va venir molt bé. Això ens va demanar que aquest vi estigués 12 mesos en barrica. A partir d'aquí, fins avui que l'hem començat a vendre, ha necessitat fer guarda en ampolla per acabar-se de polir i el resultat és això que tenim, un vi que ja ho veureu tant al nas... Uau, és intens, eh? Només apropar la copa ja... És intens, és complex... Parlem d'un vi del 2007 i alhora és molt jove, molt afruitat, una fruita fresca, en boca ja veuràs, però treu molt bé la set, és molt llarg el postgust, dona molta satisfacció perquè és un vi molt suau, molt fàcil de beure. És un vi que ara que venen festes és ideal pràcticament amb el que us poseu a la taula. No s'haurà esgotat abans de festes? No, aquest no. En aquesta línia que porteu? No, aquest us garantim que almenys farem la campanya de Nadal, però sí que és veritat que els vins tenen èxit, es venen ràpid, per un costat és bo, per l'altre et sap molt de greu també. Sí, clar, si s'exhaureixen els estocs doncs també fa una mica de ràbia, no? Sí, però no patiu que pels dies que venen tindreu Bernat Oller per tots i jo crec que és un vi que molt fàcil, feu el que feu aquests dies a casa, us va bé. Feu el que feu, molt bé. La Marta Sant Vicente és l'enòloga d'Oller del Mas, que us convida que vingueu directament aquí al passeig de Pere III i 18, al Petit Celler. Abans, fora de càmera, s'ha tornat boja mirant vins. És una perdició, això, no? Sí, la veritat és que és d'aquests llocs que no s'hi ha d'entrar si no vols comprar, perquè és una passada de tentacions tot. Està molt bé. Doncs vinga, seguim endavant amb el Petit Celler.